una mostra dels nostres vins de diferents cellers, de 11 que som en la zona, i com cada any, cada collita té el seu misteri, no? Té la seva... Pues hem vingut així a provar-ho en gent, en amics, en restauradors, un poc per explicar això, cada any la singularitat de cada collita, com ha anat el tema, en fi, recordes, històries i en fi, disfrutar, que al final el dia és per això, no? Per disfrutar amb els amics. No? Enguany han fet unes conferències, hem estat parlant d'ell, de la seva repercussió tant econòmica com social, que és molt significativa, i han fet unes jornades i ara estem degustant un vinet per acabar de celebrar-ho i sentint la banda de música de Moixent.